Dragon Quest Heroes, El infortunio del árbol del mundo, el rei del mal, és un spin-off d'aquesta saga de jocs de rol japonès que entra en el món dels Musou d'una manera similar a com ho ha fet el recent Hyrule Warriors, fent servir els personatges, l'estètica, l'ambientació i història de la saga Dragon Quest. Visualment el joc està bé, és atractiu, són gràfics cel shading molt colorits, amb les animacions i personatges d'Akira Toriyama, seguint molt la línia de la saga Dragon Quest. Realment Dragon Quest ha canviat poc l'estètica gràfica, més enllà de les millores tècniques, visualment ha mantingut una estètica, diguéssim, constant, que en aquest sentit la fa una saga, diguéssim, reconeixible, no? De seguida es veu que és Dragon Quest. I això ajuda que aquest joc realment tingui aquest regust de Dragon Quest. Si ho comparàvem amb l'Hyrule Warriors seguia una estètica de Legend of Zelda semblant a la del Twilight Princess, però el fet de que cada joc de Zelda tingui més o menys un estil visual bastant diferent fa que el joc no acabés potser de connectar del tot i de semblar tot un joc de Zelda. En aquest cas sí que ho sembla, no? Com que tenim els mateixos personatges i els mateixos monstres en la mateixa estètica visual, realment de seguida que pots jugar aquest joc, a pesar de les diferències de mecànica, realment manté aquest regust de ser un Dragon Quest. Pel que fa a l'apartat sonor, és excel·lent. En primer lloc podem posar les veus en japonès o en anglès. He de dir que el doblatge en anglès està prou bé. Cada personatge parla d'una manera diferent. Per exemple, pensem en la Zarevna del Dragon Quest 4, no? Que tenen un accent així com russos, perquè l'ambientació és com si fossin russos, no? Pues cada personatge, diguéssim, té un accent diferent. Els protagonistes tenen un accent com més britànic. La banda sonora està molt bé, és instrumental, bàsicament utilitza les composicions dels videojocs de Dragon Quest i fa servir també moltes de les cançons que surten a la sèrie de Fly. Moltes de les cançons de la sèrie de Fly ja sortien en jocs de Dragon Quest, però algunes eren originals i les utilitza. A vegades sonen músiques en algunes pantalles que ens porten a la memòria combats o esdeveniments que passaven a la sèrie, no? Per tant, la banda sonora és excel·lent. Jo personalment li trobaria falta una mica més de varietat. Moltes vegades en molts escenaris fan servir les mateixes cançons, que està molt bé, però una miqueta, unes quantes cançons més no hauria fet mal. Pel que fa a l'argument, és una mica similar al que passava amb l'Hyrule Warriors, que havia de ser una excusa per poder juntar personatges de diferents jocs de Dragon Quest. Tot i que aquí l'argument està una miqueta més desenvolupat. Bàsicament estem en un món qualsevol de Dragon Quest, en el que hi ha un arbre, un Yggdrasil. Sabeu que tots els jocs de Dragon Quest sempre hi ha un arbre que es diu Yggdrasil, no? És a dir, hi ha una sèrie d'elements que tots els jocs de la saga són comuns. Hi ha aparegut un enemic que vol destruir el món i conquistar-lo i tota la pesca. La qüestió és que van apareixent en aquest món personatges d'altres universos, d'altres mons, que són dels jocs anteriors de Dragon Quest 1, 2, 3, 4, 9, 8, etc., que venen a aquest món portats per alguna cosa, per algun motiu, perseguint alguna persona, perquè algú els ha enviat, etc. La qüestió és que es van trobant diferents personatges de diferents universos, tots en aquest món, perquè en aquest món passa alguna cosa que pot afectar a la resta d'universos. Per això s'acaben de reunir tots aquí. La història no va gaire més enllà del fet que hi ha un déu maligne, un drac, com acostuma a ser, que vol destruir el món, no? Però bueno, la història està ben explicada i al final és una mica una excusa perquè apareguin un munt de personatges i perquè puguem matar monstres, no? Però vaja, no està malament. Pel que fa a la mecànica jugable, és una barreja dels Musou amb un JRPG. Per començar seleccionarem el nostre heroi principal, diguéssim, a pesar que podrem portar tots els personatges, que ve a ser el mateix personatge, però amb noi o noia. Té les mateixes tècniques de combat, gairebé, etc. No? Simplement agafar el sexe, no? Del personatge. Naturalment jo no em vaig poder resistir a posar-li com a nom Fly, el personatge, no? Li vaig posar Fly i a la noia que és Rosa li vaig posar Liona. I a partir d'aquí nosaltres som uns soldats, uns generals d'un regne que està sent atacat.
La mecànica, com he dit, és com Musou, però té algunes diferències. Normalment en els Musou, en els Dynasty Warriors o l'Hyrule Warriors, acostuma a haver una quantitat d'enemics ingent, bestial, a vegades tan gran que ni tan sols pots caminar, no? En aquest cas no és tan així, no hi ha exèrcits immensos de soldats tots iguals, hi ha molts monstres, però no tants. I nosaltres, pel nostre cantó, no portem un exèrcit. Normalment en els Dynasty Warriors nosaltres comandem un exèrcit, diguéssim, que són Morraya, que estan per allà, i nosaltres, diguéssim, anem lluitant. En aquest cas això no és així. És a dir, els nostres personatges, els 4 personatges més alguns ajudants que podrem portar en combat, seran tots els personatges que estaran del nostre cantó. Per tant, no anirem conquerint territoris, no anirem conquerint bases per d'aquesta manera que puguin anar venint més i més soldats aliats a ajudar-nos i anar conquerint territori, sinó que aquí només som els 4 herois que estem lluitant i que som nosaltres els que haurem de complir els objectius. A part d'això, la mecànica jugable és molt similar. Bàsicament tenim 2 botons diferents amb els que farem atacs i la manera de combinar aquests 2 botons aniran realitzant els diferents combos. A més, podrem utilitzar un atac poderós. Quan emplenem una barra d'energia utilitzarem un atac molt poderós, no? Això és lo bàsic. Després, aquest joc té una cosa molt interessant, perquè vosaltres sabeu que el Dragon Quest té tota aquella mecànica de capturar monstres i fer un equip de monstres per lluitar. En aquest cas també passarà això. Durant el combat podrem anar capturant els monstres que derrotem i els podrem invocar allà mateix en el combat. Això és molt útil sobretot per a aquelles missions que ens demanen defensar algun objecte, defensar algun territori o haver de conquerir diferents territoris a la vegada. Podem utilitzar els monstres per tenir un territori, diguéssim, ben cobert i nosaltres poder-nos centrar en una altra cosa, no? Saber com utilitzar els monstres que capturem serà de vital importància a mesura que anem avançant al joc i en les missions secundàries més complicades, en les que la victòria dependrà de que puguem protegir o no una cosa. I en aquest sentit, saber com utilitzar els monstres de pantalla serà molt important. El joc afegeix molts elements de JRPG, per exemple, amb el tema de desenvolupament del personatge. El nostre personatge, a mesura que vagi guanyant experiència, podran adquirir habilitats. Tenim tota una sèrie d'habilitats que es distribueixen en habilitats passives, que ens milloren els nostres estats, en habilitats actives comunes, habilitats actives particulars, millorar els poders i els combos especials, etc. És a dir, tenim diverses branques amb les que podem anar millorant el nostre personatge, adquirir nous atacs, fer que els atacs adquireixin nous efectes, etc. Això li sumem el fet de que també podem anar constantment comprant noves armes i nou equipament. Algunes d'aquestes armes, alguns d'aquests equipaments, a més, només els aconseguirem realitzant algunes missions secundàries. Per tant, diguéssim, tenim un cert marge de desenvolupament del nostre personatge. A més, hi ha bastants personatges per escollir, per jugar, i tots ells actuen de manera diferent. Tots els personatges lluiten de manera molt diferent. Hi ha alguns que s'assemblen una mica, sobretot els que lluiten amb espasa, però hi ha diferents tipus. Hi ha personatges més lents, hi ha personatges que tenen atacs més concentrats, altres atacs, diguéssim, expansius, tenen personatges que ataquen a distància, personatges que fan servir màgia, etc. Sí que és cert que, al revés de com passava amb l'Hyrule Warriors, trobo que en aquest joc hi ha alguns personatges que no són tan bons com altres. A l'Hyrule Warriors està molt equilibrat, però aquí, per mi hi ha un personatge fonamental que és el Kiril, que surt al Dragon Quest 4, que té una habilitat, la de multifortalecimiento, que augmenta bastant la defensa. Per mi és un personatge totalment indispensable, sobretot en les lluites contra bosses. I altres personatges, així que ataquen a distància, que fan màgia, que trobo que no són tan bons. Jo al final em vaig trobar que més o menys sempre tenia uns 6, dels 4 que pots portar en combat, tenia aproximadament uns 6 personatges que eren els que més anava desenvolupant i els que utilitzava més sovint, no? Però en qualsevol cas, tots lluiten de manera molt diferent i podeu disfrutar provant-los, no? I segur que trobareu els que a vosaltres us agradin més. El tipus de missions que fem normalment són missions que es basen o en destruir tots els enemics, matar algun enemic en concret o protegir alguna cosa, ja sigui un objecte, una porta, una persona, etc. Certament no hi ha una gran varietat de tipus de missions. Bàsicament sempre farem aquestes 3 coses. En aquest sentit podria haver-hi més varietat i es podria aprofitar millor els escenaris. Els escenaris són molt variats,
són escenaris, diguéssim, reconeixibles de la sèrie, però s'aprofita poc la forma que tenen i els elements que hi ha, no? A vegades sí que hi ha alguns objectes com canons, ballestes o coses que podem utilitzar, però bàsicament sempre farem això, matar tots els monstres o protegir una cosa, etc. no? I tenint en compte que hi ha moltíssimes missions secundàries per fer, doncs en aquest sentit li falta una mica de varietat. El que no li falta és contingut. Certament aquest joc només té un mode de joc que és la campanya, ja està, no té res més. Hyrule Warriors tenia el mode exploració, tenia un mode de reptes, tenia moltes coses. Aquí només és la campanya pura i dura, però amb la quantitat de missions secundàries que hi ha, tenim perfectament entre 30 i 40 hores de joc a la campanya. Inclús quan ens passem la campanya, encara ens donen més missions secundàries per jugar després, però que aquestes ja són super difícils. Per tant, no ens podem queixar de la quantitat d'hores que ofereix el joc. Lamentablement, per algun motiu, no sé per què, el joc no inclou mode multijugador, ni offline ni online. No ho entenc perquè el joc seria ideal per jugar en multijugador, tant a pantalla de partida com en mode online. Potser això s'ho reserven per una pròxima entrega, no ho sé, però ha estat una autèntica llàstima que no l'afegissin. Però en resum, és un bon joc, jo l'he disfrutat moltíssim, jo li vaig donar unes 35 hores, és molt addictiu, la jugabilitat és senzilla, però amb aquesta senzillesa rau que sigui tan addictiu, ja que els combats, diguéssim, són ràpids, els combos són espectaculars, els nostres atacs són molt bons, molt espectaculars, hi ha molta varietat de monstres, de jefes finals, el tema que podem anar invocant cada vegada criatures més poderoses, la varietat d'escenaris. És a dir, tot i que al final l'única cosa que fas durant tota l'estona és matxacar botons, realment, perquè és l'única cosa que fas, però no s'arriba a fer avorrit, trobo jo. Trobo que el joc ofereix prou elements com perquè sigui molt entretingut i tinguis ganes de lluitar més i més i de cada vegada intentar fer les missions més difícils i matar els monstres més complicats, no? A mi és un joc que realment m'ha agradat molt. Si us agrada l'estètica o el joc de Dragon Quest, trobo que val la pena. És un joc molt divertit i d'aquest estil, dels estil Musou tipus Dynasty Warriors, jo diria que aquest és un dels millors, junt amb l'Hyrule Warriors. Abans que comprar un Dynasty Warriors, qualsevol entrega, us recomanaria aquest joc que a mi m'ha agradat bastant.